tarda. Comencem les telenotícies amb una notícia sorprenent. A la localitat de Vieira, Vall d'Aran, hi ha hagut la nevada més forta dels últims 50 anys. Ara us passarem al nostre company Miguel, que explicarà el que ha succeït a Vieira. Bona tarda, ens trobem tot just en la zona més afectada per la forta nevada. S'han desplaçat fins aquí els bombers per ajudar a la gent atrapada en la nevada. Ara mateix podem veure que no hi ha gent pels carrers, que es recomana als veïns que no surtin de les cases. TV3 Barcelona, Miguel de Clares. Ara us passem a la Nàdia. Acabarem amb la nostra companya Mireia, que ens explicarà el temps. Ens veiem demà a la mateixa hora. Adéu. Bona tarda. Avui us explicaré la posició meteorològica de Catalunya. A Vieira nevarà. A Sort farà sol i pluja. A Vic plourà. A Girona farà un vent impressionant. A Manresa farà sol. A Cervera pluja. A Lleida sol i núvols. A Tortosa tempesta amb raig amb raig. A Tarragona, sol i núvol. A Barcelona, sol. Això és tot per avui. Bona tarda a tots.